Falten tan sols uns dies per a falles a la ciutat de Gandia. Les falles, entre d'altres, tenen quatre coses necessàriament presents: el monument, la banda de música, els coets i el truc. Juguen al casal, juguen grans, juguen menuts, juguen després d'esmorzar i després de dinar, transformant així el joc en competició. Nosaltres som els cinc que sempre juguem en el casal. I van dir, presenteu-vos al campionat de truc. Aleshores, pues, som els que estem en el campionat. Jo jugo el truc de tota la vida, perquè sempre he sigut fallers i el truc és algo que predomina en la falla, el joc que predomina. Però este és el tercer any que participem en el campionat del truc infantil. Bueno, els meus pares van començar a ensenyar i a partir d'ahí pues, vam fer l'equip i vam començar a jugar. A casa, amb els meus pares, i després vaig anar a la falla i vaig començar a jugar ahí. Mon pare, la veritat, que ha fet molt perquè aprenguera, però jo crec que el que més ha fet ha sigut estar tots junts i a poc pues, aprens dels majors també que ja juguen, mirant les partides i tot. Avui els fallers i falleres del Jardinet i del Carrer Major s'enfronten a la seva primera final del torneig juvenil. Pot ser, en temps passats, les rivalitats en el truc eren més fortes, però tot canvia i avui la jornada es presenta tranquil·la. S'assaborirà la victòria o caldrà apretar i engolir un segon joc. Els nostres protagonistes d'aquest duel comparteixen al llarg faller nervis i emoció. Tant de bo és en aquestes partides on cal traure el que la gent veterana diu per a jugar al truc, cal cadira i més cadira. Acompanyats de música i amics, prenen camí cap a la partida amb els nervis a flor de pell. Els més grans no les tenen totes i abans de començar saben que uns consells tranquil·litzadors ajudaran, que les cartes són capritxoses i que guanyar i perdre estan una cosa al costat de l'altra. Intento estar segur. No em fico nerviós i estic tranquil. Ai, què queres? Esta vegada s'ha guanyat. Ara és el moment de la celebració i d'alliberar tensions. Es conjunten tots els protagonistes d'aquest moment. Pares, mares, falleres i fallers que saben de truc. També aquells que no en saben. Al final, hi ha que voler.